Tenim el Ferran Camas, que és catedràtic de Dret del Treball i Seguretat Social. És director de la Càtedra d'Immigració, de Drets i Ciutadania de la Universitat de Girona. Al grup de Girona, no? Visc aquí, visc a la Universitat de Barcelona. Està bé. És expert internacional en matèria d'ocupació i treball. I, bueno, és professor convidat cada any per la Universitat de Perpinyà. En fi, en el màster de Dret dels Negocis imparteix diverses matèries, com principalment Dret Social, Migratori de la Unió Europea, també sobre institucions judicials i laborals a Espanya, Catalunya i Andorra, i en fi, si busqueu per internet veureu que és autor d'uns quants llibres. En fi, un luxe, eh? Un luxe ser negre aquí. A la meva dreta hi ha el Francesc Castellana, és soci nostre, des de fa anys. Ell és president del Consell Econòmic i Social de Barcelona. És expert en l'àmbit d'ocupació i jo diria que el seu currículum és molt sindicalista. Has tingut càrrecs importants de responsabilitat i de comissions obreres i ha desenvolupat responsabilitats institucionals a l'administració local, a la Generalitat de Catalunya i a l'Estat. Ha estat director general del Servei d'Ocupació de Catalunya. I, en fi, ha estat desenvolupant la seva vida laboral dins dels àmbits del sector farmacèutic i la consultoria. És a dir, tenim aquí dues personatges. Bé, com hem enfocat el desenvolupament d'aquesta sessió? En principi li donarem la paraula al Ferran i després al Francesc Castellana perquè ells facin una mica de plantejament global del tema. Després farem algunes preguntes i les contestaran i després intervindreu vosaltres, públic. Per tant, en fi, us agraeixo que estigueu aquí i quan vulguis pots començar. Quants minuts ara parlo? Sí, igual, quan vulguis. Perfecte. Per començar he de dir que és un plaer per mi estar aquí a l'Associació Federalistes d'Esquerra, ser de la seva evolució durant tots aquests anys i com a ciutadà de Barcelona els voldria agrair tota la feina que estan fent per impulsar els valors propis del federalisme i els valors propis de l'esquerra en aquesta societat que, en el meu parer, està evolucionant malauradament cada cop més cap a postulats que no corresponen justament a aquests valors que impulsa Federalistes d'Esquerra, però en tot cas aquí hi són, aquí estan lluitant i estic segur que evitaran que la nostra societat vagi cap a àmbits que poden perjudicar seriosament els drets de les persones. Intentaré explicar per què. Per tant, tota la meva admiració cap a vostès, si em permeten tutejar-los, sisplau, tota la meva admiració cap a vosaltres, i en aquest sentit he de dir que quan m'ha saludat la Isabel, el primer que m'ha donat és el full per fer-me soci, d'acord? Ha estat la seva presentació, ja ens hem oblidat de les targetes de presentació, ni de donar-nos la mà, ni fotons, no. El primer és el full de soci. De vergonya. No, al contrari, aquesta és la millor manera de fer afiliats, de fer socis, de fer amics de Federalistes d'Esquerra i per tant que sàpigui que gràcies per aquest gest i que en pocs dies tindran un altre soci. Per això, així ja m'avanço. En fi, a més, per mi estic molt content que és el primer cop que vinc aquí a l'oficina europea. Jo com a ciutadà de Barcelona sempre passava per aquí davant però mai havia entrat. Avui es pot dir que ho he aconseguit l'any 2024, començo bé l'any, i en tot cas també dir que per mi és un plaer compartir taula amb la Mireia, la qui no coneixia, també he conegut avui, només la coneixia per intercanvi de correus electrònics, i naturalment amb en Cesc Castellana, d'acord, amb qui m'uneix una gran amistat. D'acord? Avui dubto molt que vegin una esbaralla entre el Cesc i jo, perquè generalment el que diu el Cesc he de dir que jo ho comparteixo, d'acord? Sempre intento mirar si hi ha algun forat
però en dir alguna cosa, el que passa és que no em deixa forats per dir res, perquè generalment ho tracta tot. La qüestió és que si trobo el forat, generalment és, no és per dir portar-li la contrària, sinó és per dir, mira, pensa millor en això, no? Però ja els he dit que per mi és un gran orgull doncs, estar amb els cecs també, cosa que em relaxa, cosa que em relaxa profundament a l'hora d'impartir una xerrada. Jo, efectivament, com ha dit la Mireia, jo sóc professor de Dret del Treball i de la Seguretat Social a la Universitat de Girona. D'acord? És a dir, jo el que intento és transferir coneixements en matèria de drets i deures dels treballadors i dels empresaris. D'acord? El que jo ensenyo és bàsicament legislació laboral. D'acord? Legislació laboral que té un conjunt de normes molt importants a Espanya. De fet, s'ha de dir que en els últims anys, particularment des que es va formar el govern de coalició, el primer govern de coalició entre el Partit Socialista i Podemos fa 3 o 4 anys, la producció de normes laborals ha estat intensa. Després intentaré dir per quina raó ha estat intensa, però en tot cas que aquí a Espanya tenim una forta presència de legislació laboral. Legislació laboral en la qual jo voldria que no perdéssim una mica l'esperit de la legislació laboral. L'esperit de la legislació laboral és bàsicament, o entre d'altres matèries, és dir, es fa legislació i es donen uns drets que pretenen garantir cert equilibri entre el treballador i l'empresari. D'acord? És a dir, es parteix de la base de que el treballador és la part dèbil d'una relació laboral amb l'empresari i el que fa la legislació laboral, un dels principis que intenta fer és doncs, donar, cobrir al treballador la seva posició de subordinació. D'acord? Aquesta no és l'única vessant que té el dret del treball. El dret del treball també té una vessant molt profunda d'intentar mantenir l'activitat empresarial, d'intentar mantenir que una empresa doncs, no faci fallida, no hagi d'extingir contractes. Aquesta qüestió també està present en el nostre dret laboral i també, naturalment, en el nostre dret laboral està present el fet de que si es fan normes laborals que otorguen drets als treballadors i els equilibren amb els empresaris, evitem conflictes socials a la nostra societat. D'acord? Aquests són uns dels principis bàsics del nostre ordenament laboral. Un ordenament, el de dret del treball, que els he de dir que jo, la meva experiència durant molts anys, doncs a vegades m'he trobat amb determinats representants empresarials que m'han dit que el dret del treball hauria de deixar d'existir. Així m'ho han dit directament, no? I aquí el Cesc Castellana, que va ser dirigent sindical, segur que em podria dir aquest i molts més, d'acord? Per què? Doncs perquè d'alguna manera limita, el dret del treball que fa és limitar determinats poders empresarials. Clar, des del moment que li estàs dient a l'empresari per la legislació laboral que ha de complir unes mesures de seguretat i salut, que no es poden treballar més de 40 hores setmanals en còmput anual, que el treballador té dret a un salari mínim, des d'aquest moment estàs limitant poders empresarials i en aquest sentit, des de fa temps i cada cop més, també s'estan notant serioses resistències a que es regulin relacions laborals, en què es regulin drets i deures dels treballadors. Jo porto això, el dret del treball bàsicament, però també d'alguna manera més especialitzat, ho diré així, el que passa és que en tanta cascada de normes que hi ha, ja no sap exactament si sap el que vol saber, d'acord, més especialitzat en matèria d'immigració. D'acord? Més especialitzat en la qüestió d'estrangeria i immigració. És a dir, què és el que han de fer els estrangers per venir a residir i a treballar principalment a Espanya. D'acord? El dret d'estrangeria està basat en el fet de que un estranger, és a dir, una persona que no és nacional espanyola, vol venir a Espanya per residir i, en moltes ocasions, bàsicament per treballar, però també per altres motius. Vol venir a Espanya per estudiar, perquè vol anar a la universitat o vol fer un curs, vol venir a Espanya perquè aquí està
el seu fill o la seva filla, estic parlant d'una persona gran de més de 65 anys, i vol venir a Espanya per estar amb el seu fill i la seva filla, cosa que s'anomena reagrupament familiar, ve per reagrupar-se familiarment amb la família, o altres motius com poden ser, ves, doncs, que jo a Anglaterra, que no forma part de la Unió Europea, m'he jubilat, tinc un patrimoni, doncs me'n vaig a viure a Espanya i a gaudir del patrimoni que tinc i de la vida i del sol d'Espanya. No? Això ho poden fer els anglesos o els russos, que en aquests últims anys, abans de la guerra d'Ucrània, també era un col·lectiu força important per ser a Catalunya, per ser a Girona, que és d'on vinc jo. En fi, aquesta qüestió, la de l'estrangeria, també és una qüestió que estudio. I la veritat és que tant el dret del treball, la legislació laboral, com la política d'immigració tenen punts en comú en l'àmbit de la Unió Europea. Per què? Perquè la Unió Europea ha creat, és a dir, s'ha donat a si mateixa determinades competències per legislar, tant en matèria laboral com en matèria migratòria. D'acord? S'ha otorgat competències per legislar que si ho fa, per exemple, mitjançant l'adopció de directives europees, d'acord? Les normes, les principals normes europees s'anomenen directives, si ho fa, és a dir, si la Unió Europea legisla en forma de directiva, en matèria laboral o en matèria d'immigració, això al final ha de ser aplicat, ha de ser adoptat per tots els estats membres. D'acord? Per exemple, en matèria laboral, li donaré un exemple, la Unió Europea diu, en matèria laboral, la Unió Europea tenim competència per decidir, per establir uns mínims normatius que suposin una harmonització de totes les legislacions dels estats membres, per exemple, en seguretat i salut en el treball. Degut a això, com hi ha concretament aquest establiment d'una competència de la Unió Europea en matèria laboral, és a dir, en harmonitzar qüestions de seguretat i salut en el treball, per exemple, fa una directiva i aquesta directiva és posteriorment transposada, aplicada a cada estat membre. Això què vol dir? Que una mateixa directiva de la Unió Europea pot ocasionar que quasi tots els països, per no dir tots els països de la Unió Europea, tinguin una legislació molt semblant en matèria de seguretat i salut, no? Que l'empresari ha de vigilar la salut, que l'empresari ha de donar uns equips de protecció al treballador, que l'empresari ha de donar informació al treballador davant de qualsevol risc a l'empresa, etc. Tenim concretament uns mateixos paràmetres d'actuació. Però el mateix passa en immigració. D'acord? La Unió Europea també s'ha dotat d'unes polítiques específiques en matèria d'immigració. No? La Unió Europea, per exemple, pot establir quins requisits s'han de complir els estrangers, per exemple, per obtenir una autorització de residència permanent. D'acord? És a dir, quan un estranger ve aquí i porta 5 anys a Espanya, doncs se li ha de donar una autorització de residència que li valgui per sempre. Doncs això concretament és gràcies a la Unió Europea. D'acord? Espanya està complint una normativa de la Unió Europea. El que la Unió Europea deixa també clar és que en matèria migratòria, això és important dir, cada estat membre decideix quantes persones entren, d'acord, al seu país. I també el que la Unió Europea té clar és que la immigració, és a dir, el fet d'admetre estrangers, el fet de decidir quins estrangers es queden, el fet de decidir quins estrangers han de sortir perquè han de ser expulsats, per què? Perquè estan aquí de manera irregular, perquè no tenen permisos de residència. Això forma part de cada estat. Això forma part de cada estat. D'acord? Ara els dic una petita anècdota, i és que la setmana passada, no sé si van seguir la notícia de que els partits del govern havien pactat amb Junts per Catalunya unes competències en immigració, d'acord? Però ningú va veure cap document sobre aquest pacte. Doncs jo recordo que això va ser el dimecres, recordo que Junts per Catalunya va fer un manifest, va fer una declaració dient que en virtut d'aquest pacte, recordo que deia Junts per Catalunya, ens quedarem amb les competències integrals en matèria d'immigració, d'acord? I un representant de Junts per Catalunya dia, volem la possibilitat de
que sigui la comunitat autònoma, que sigui Catalunya, qui autoritzi que un estranger pot residir a Catalunya i qui decideixi qui ha de ser expulsat cap al seu país, perquè ha comès alguns delictes. No sé si se'n recordaran d'aquest pacte. Però doncs el dia següent em truca a TV3 i em diu si puc fer alguna entrevista doncs, per dir-los la meva opinió. L'anècdota és que vaig dir, mira, és que tinc moltes reunions a Girona, estic baixant, no tinc temps d'anar a la seu de TV3, recordo que em van dir que em venien a buscar Sants, d'acord? Em venien a buscar a Sants just abans de prendre el clave cap a Girona, perquè jo visc, en el fons, visc a la província de Barcelona. I em van venir a buscar Sants i, clar, el programa dels matins, TV3, doncs em van fer la pregunta, professor Camas, vostè què creu sobre això que està dient Junts per Catalunya, que Catalunya pot tenir competències integrals en matèria d'immigració i pot decidir a qui autoritza, és a dir, donar autoritzacions de residència a estrangers i decidir, a més, a qui s'expulsa. I jo, clar, jo em poso, com sempre, no? Intento posar-me la jaqueta de professor en dret, d'acord? I dir el que jo penso que és en dret. I així ho vaig dir, d'acord? Jo aquí dient el que penso sobre el dret. Dic, el que penso sobre el dret és que és inviable el que està dient Junts per Catalunya. Dic, perquè la competència en matèria d'estrangeria i d'immigració és exclusiva de l'Estat. De fet, una de les qüestions més sensibles de tot Estat, una de les funcions més pròpies de la seva sobirania, és justament decidir això. Decidir qui entra i qui se'n va. Si ja li triem això a l'Estat, què li queda a l'Estat? D'acord? A més, jo deia, bueno, si Catalunya ara decideix atorgar una autorització de residència a un noi peruà, sí, què passa si aquest noi peruà després se'n va a l'Aragó? Què dirà l'Aragó? És que l'autorització de residència l'ha donat Catalunya, que es quedi a Catalunya. Però és veritablement una mica una qüestió surrealista, si em permeten l'expressió, no? I naturalment la qüestió de decidir expulsar immigrants que hagin comès o que siguin reincidents, no? La potestat de decisió de a qui s'expulsa, com s'expulsa, això és de l'Estat. De l'Estat, ja no dic de la Unió Europea, eh? La Unió Europea pot decidir alguns requisits, si es donen, per exemple, quines condicions s'han de complir perquè es doni una autorització de residència permanent, ja ho he dit abans, o concretament en qüestions de sancions, no? Què passa si un empresari contracta treballadors estrangers, com se'l pot sancionar naturalment, perquè hi ha una política també de la Unió Europea, d'acord? També pot decidir què és el que passa a les fronteres exteriors de la Unió Europea, i a Espanya hi ha fronteres exteriors de la Unió Europea, bàsicament a Ceuta i a Melilla, d'acord? La qüestió concretament és que tota la resta, qui decidir qui entra, qui se'n surt, això forma part exclusivament de l'Estat i avui per avui no pot ser transferit a les comunitats autònomes. D'acord? En fi, aniré acabant perquè m'havia donat un quart d'hora i em sembla que aquí ja m'he passat. El dir-los això, que jo faig coses de dret del treball i faig coses d'immigració que podem parlar aquí. Recordo que quan em vaig reunir amb la Isabel Sierra, amb la Isabel, recordo que van ser reunions molt profitoses per parlar d'aquesta trobada, perquè a més en un principi semblava que havia de venir Alicia Oms, finalment no va poder venir, però ja vam pensar, escolta, de què s'ha de parlar? De què podríem parlar? D'acord? I en aquest sentit, doncs he de dir que vam agafar una sèrie de qüestions, les quals se les ha trobat el Cesc, i naturalment és admirable l'esforç que ha tingut que fer en uns dies per intentar ajustar-se a tot el que havíem parlat, però concretament havíem parlat que tractaríem d'alguna cosa d'ocupació, perquè aquí això també forma part del meu àmbit, és a dir, l'accés a l'ocupació, a com garantir que les persones trobin feina, què és el que està passant amb els col·lectius més vulnerables, quins són els punts bàsics de la nostra societat en matèria d'accés a l'ocupació, quin problema hi ha sobre una desocupació que sempre costa de baixar molt. Aquesta és una qüestió també que he de dir, que la podem tractar després, està regulada per una llei que és una llei de l'any passat, la llei número 3 de l'any 2023, de 28 de febrer del 2023, aviat farà un mes, que intenta potenciar que determinats col·lectius vulnerables socialment trobin feina. D'acord? La veritat és que són molts els col·lectius vulnerables a Espanya, segons la llei. Són molts. D'acord? Si un mira el llistat,
de col·lectius vulnerables per l'accés a la feina i al seu manteniment, la veritat és que en podríem sumar fins a 15. Jo, en tot cas, només dius dir que la llei d'ocupació estableix, per a mi, hi ha 3 o 4 que són principals, d'acord? Que són les dones. Les dones és un col·lectiu especialment sensible per a l'accés a l'ocupació. Les dones, un altre col·lectiu és els joves, particularment aquells que no tenen qualificació. Un altre col·lectiu molt sensible són els treballadors majors, treballadors i treballadores, majors de 45 anys, és a dir, possiblement el que hi ha és, en el rerefons hi ha un rerefons de discriminació per raó d'edat de moltes persones en l'accés a la feina, és a dir, és possible que s'estiguin produint situacions en les que no són contractades per motiu de la seva edat, persones majors de 45 anys, i també en algun moment, i així ho diu la llei, un altre col·lectiu és les persones migrants. Les persones migrants com a col·lectiu que també té dificultats d'accedir a la feina o que tenen o viuen situacions de discriminació. Això és tal com està plantejat per la llei. Vam parlar d'això? Sí. Deixem-ho per després. Deixem-ho per després. Perfecte, gràcies, Mireia. Moltes gràcies per haver-me escoltat. Bé, bona nit, bona tarda, bona nit, ja, des d'aquest fosc. Gràcies, Mireia, per haver-me convidat a l'associació en aquest pertany. Des dels seus principis i també moltes gràcies per l'entrevista, també una satisfacció compartir un acte junts, no? Per primera vegada, crec. Sí, i llavors, en aquest sentit, doncs, també és una satisfacció. Sobretot perquè tenim companys comuns, mestres comuns, punts de referència comuns, doncs des del Eduardo Rojo fins al propi García Nieto, que alguns el viu conegut al Baix Llobregat. Bé, jo parlaré des d'una altra perspectiva. Parlaré perquè no ho sabia fer d'una altra manera, no podria comunicar-vos el que us vull dir, si no ho fes des d'una mica de dir, escolteu, a mi em costa molt parlar directament de les coses. Per tant, deixeu-me que us digui que estem en quin context tots compartim, però posem el sobre la taula. És a dir, estem parlant d'un món que està canviant profundament a nivell tecnològic, parlant de digitalització, d'intel·ligència artificial, però està canviant molt allò que determina molt les nostres civilitzacions i les nostres cultures, el nostre país també concretament, que és la tecnologia, que és la forma de treballar, que és el treball, està variant de forma substancial i més que ens diuen que variarà, més que ens diuen que entrarem en un paradigma nou. Per tant, ja estem en crisi. Ja sabem d'on venim, però no sabem exactament on acabarem, i estem en l'interregne entre un i altre model. I això de la digitalització, doncs ja ens parlava l'Adam Schaff fa molts anys de microelectrònica i societat dels primers ordinadors, doncs portem parlant de digitalització ja quasi 15 o 20 anys, i cada vegada més progressiva. Però no només estem en aquest canvi, que afecta molt el model productiu, no només estem en el canvi de la sostenibilitat. Hi ha límits a el que fem nosaltres afecta en el nostre entorn, en els nostres diferents ecosistemes, i tenim en risc, no?, el conjunt del creixement i del desenvolupament econòmic i social, perquè pot fer-ho, si seguís fent de la mateixa manera, que va col·lapsant el nostre hàbitat on vivim. Per tant, és també una altra crisi. Sabem el que no podem fer, però tampoc tenim una cultura exactament clara de com podem seguir vivint sense fer el que estàvem fent recentment i treballant d'una altra manera. I per acabar, hi ha una, en aquest context que dic que poso de referència, hi ha un altre element que també és crític. Nosaltres estàvem acostumats a pare, mare, nen, tot i que Catalunya no ha sigut mai així, com deia bé la doctora Cabré, però en general els països tenen pare, mare, nen, nena, i d'alguna manera a partir d'aquí es crea l'evolució. Catalunya no ha sigut exactament en la seva història així, alguns no ho reconeixen i per això a vegades tenen problemes d'identitat. Catalunya sempre
ha sigut la pare, mare, nen i nena, com, tot, com a tot arreu, però on, quan ha fet falta ha vingut algú de fora. I per tant, les migracions a Catalunya, les migracions naturals, migracions no són de països, les migracions nacionals, que són moviments de població de diferents territoris, els hem viscut. Els que estem aquí, jo almenys recordo els que vaig viure en la meva joventut, que van ser els dels 60 i els 70. Però ja n'hi havien hagut molt abans, principi, no? Dels principis, i n'hi seguiran havent. Però és que ara això està en dimensions desconegudes. Barcelona, ciutat, una dada que us poso sobre la taula, 4 de cada 10 residents no han nascut a Barcelona. No dic que són estrangers, potser serien 3. Nascuts a països estrangers, que no vol dir que siguin estrangers. No vol dir que tinguin, no tinguin passaport espanyol o que no tinguin... Sinó, 4 persones de cada 10 ciutadans de Barcelona són... Això hi havia passat, no està... No, no. Totes aquestes tensions alhora es viuen en un context, per acabar el context, en què ens estem integrant en un món global. Ens estem integrant en un món global. Els europeus tenim l'avantatge de fer-ho en un àmbit racional, en un àmbit volgut i en un àmbit federalitzat. No federal encara, però sí federalitzat. Per voluntat dels propis països. No? Aquesta és la clau. Però en general, el món això no és així. Fora d'experiències històriques, com explicaria molt bé els historiadors d'Estats Units o d'altres estats que s'han conformat d'aquesta manera. Però Europa és una realitat en construcció. Europa comença el Tractat de Roma del 57, l'any que hi vaig néixer jo, i va evolucionant. Jo recordo que parlàvem del mercat comú. No hem parlat de la Unió Europea fins al Tractat Fundacional de la Unió Europea, però era el mercat comú. I aquí és on jo vull entrar en un tema que em sembla important. En aquests àmbits de trànsits tecnològics, de trànsits d'equilibri sostenible, ecològics, de trànsits demogràfics, tenir una institució com la Unió Europea, que té la voluntat econòmica, que té la voluntat de cohesió social de les diferents cultures, llengües, i estats, i de la forma d'anar articulant formes de governança democràtiques per consentiment, per consens, i establint institucions democràtiques, aquesta mateixa que tenim és una excepció al món en aquest moment. I això no en som normalment conscients. És una excepció. Això vol dir que tots els estats autoritaris o tots aquells que no evolucionen, ens veuen no amb la simpatia que ens veiem nosaltres en nosaltres mateixos quan ens mirem al mirall, sinó ens veuen com una amenaça o les seves autarquies o els seus models polítics i socials i econòmics que no estan basats en aquest tema. El tema, si hi pensem una miqueta, intentaré avisar quan porti 7 minuts, però ràpidament, la Unió Europea es constitueix en el moment en què es passa de només parlar de mercat comú a parlar d'institucions europees, civils, amb drets, de governança democràtica, d'articulació d'institucions. La part social, al principi, està en el Tractat de Constitució, però hi ha un Consell Econòmic i Social, que està des del principi, hi ha directives i produccions legislatives que protegeixen els desequilibris entre països, els desequilibris dintre dels països després, i d'alguna manera es queden bàsicament aquí, és a dir, com ajudar a la capitalització dels recursos humans, diuen així, com ajudar a eliminar les diferències entre diferents països, equilibrar les diferents situacions. És fins a l'any, crec, si no m'equivoco, el 2017, es pren la decisió de parlar del treball, més enllà del mètode de coordinació obert que havia obert, i crec que aquí està en aquesta casa i avui, un dels personatges que ha sigut clau en la construcció de l'actual Europa, que és en Jacques Delors,
amb el seu llibre blanc. A partir d'allà va sortir el mètode de coordinació obert, que era com els estats es coordinaven les polítiques laborals i les seves polítiques ocupacionals, i es comença a parlar d'una legislació. Però els hi passa com li passa a la Unió Europea, com ens va passar a Espanya, i en Jordi Soler i Tura sempre ho parlàvem. És a dir, primer vam parlar de l'Estat, després vam parlar dels drets civils, després vam parlar de l'educació, de la sanitat, dels drets bàsics. Finalment es va parlar del treball. Finalment, i molt difícil. Per què passa això? I això és un dels elements que em sembla que és clau en una introducció com aquesta. Doncs passa per una senzilla raó. Els empresaris sempre veuen la proximitat com un avantatge i la desregulació com un avantatge. És a dir, si jo tinc un àmbit territorial on jo soc potent, no tinc interlocutors forts, jo marco les condicions. Si em marquen a nivell general, a mi em marquen unes condicions on la meva eficàcia i la meva eficiència és en un marc superior, és en un marc que em desborda. Quan els mercats són cada vegada més amplis, això no està justificat. Si els mercats fossin locals, potser podria tenir algun sentit. Però els mercats cada vegada són, com tots sabem, més internacionals i els fluxos són més internacionals. I aquí sempre hi ha hagut aquesta pugna. Per tant, quan la política aborda les coses en un sistema europeu, en el sistema europeu i en el sistema nacional de l'Estat, en el propi de Catalunya, potser encara és més palès, la idea sempre parlem dels efectes de la política general i parlem molt poc del treball. Per tant, a mi em sembla bé que avui parlem del treball, que parlem de l'ocupació, perquè cada vegada és més necessari, i vaig acabant, per les persones tres coses molt clares. Si no tens casa, malament. I si no tens casa amb un preu raonable, malament. Cada vegada tenim més dificultats per l'accés a l'habitatge i cada vegada el pes del cost de l'habitatge és més important respecte a l'arbre. Segon, cada vegada necessitem una preparació acadèmica del sistema educatiu, del sistema formatiu i una formació professional perquè ens permeti integrar-nos amb normalitat i amb igualtat d'oportunitats en el mercat de treball. I una tercera, és a dir, la no discriminació no només d'homes i dones, que evidentment és la que ha estat més frappant, però cada vegada la discriminació amb la participació de la dona al mercat de treball és menor. La participació avui de la discriminació de la dona al mercat de treball és més amb quin tipus de treball té accés, amb quins sectors de treball té accés. La majoria de les dones tenen accés a treballs en sectors de baix valor afegit perquè el mercat no el retribueix, no perquè no tingui valor, el treball de tothom té valor, sí, per un cantó. I segon, perquè les condicions d'accés al treball són diferents de les dels homes, per una senzilla raó. Les dones, en les enquestes, surt que no treballen més lluny de 20 minuts de casa. Per què no treballen més 20 minuts de casa? Pues perquè tenen les responsabilitats familiars, segueixen requerint sobre les dones. Hi ha dones que es mouen al nivell universitari, es mouen al nivell acadèmic, o es mouen al nivell funcionarial, que aquí la diferència més important és el que en diuen el sostre de vidre. És a dir, que els alts càrrecs o les principals responsabilitats, sobretot en el món financer, estan ocupats fonamentalment per homes i poc per dones. Però la discriminació més gran, insisteixo, és la que es dona en l'horitzontal, la que es dona en l'accés al treball i a quins tipus de treball. Aquest és un dels elements també importants en la discriminació. I un altre dels elements que a mi em sembla que és clau és el de la formació, ja l'he dit, és el tema de les migracions, que està canviant. Les migracions funcionen allò que el que arriba a l'últim, doncs, el pitjor, ja anirà millorant. El que estava abans, doncs, es resisteix a compartir des del primer moment les condicions. Avui això també està canviant, però segueix sent així pels més sectors amb més dificultats. Jo, en situació de vulnerabilitat, perquè jo dir-los vulnerables no els hi diré mai, estan en situació de vulnerabilitat, són persones, no són materials inerts, que aquests poden ser vulnerables o no, són persones en situació de vulnerabilitat, però fonamentalment perquè són pobres.
Però està apareixent un tipus de migració diferent i sobretot anirà emergint, i també és un tema important, que és les migracions de persones titulades. No només nosaltres veiem com els residents d'aquí, els nostres fills i filles, se van a treballar a altres països perquè estan troben millors condicions, sinó que això també passa amb gent d'Amèrica Llatina, que va competència. Per tant, el pilar social europeu i les polítiques laborals europees, jo crec que ens ajuden al nostre, i acabo amb això, ens ajuden a veure totes aquestes contradiccions amb una perspectiva diferent, europea, amb una perspectiva general que participem. Perquè la perspectiva local, la perspectiva localista, només és benzina pel populisme, pels fenòmens identitaris, pel trencament del que és més essencial. És a dir, no només som una unió de mercats, no només som una unió de productors, no només som una unió de persones que tenen drets civils i comparteixen identitats, sinó que sobretot tenim un objecte social, que és la cohesió social, la igualtat social, el poder compartir. I això en termes de cada vegada major globalització, major administració del patrimoni natural, de tenir que administrar les migracions i de tenir que administrar el canvi tecnològic i el canvi, ens demanen de noves perspectives i de noves orientacions. I el pilar social, com els avanços socials que es donen al nostre país, són realment l'antídot dels populismes, de les falses lluites d'identitat o de localisme, perquè això respon a un tipus d'interessos que generalment no són els de la majoria. Molt d'acord. No veieu que hi ha una mica de contradicció entre voler, per exemple, que tothom pugui tenir accés a un lloc de treball i al mateix temps que cada vegada tenim més necessitat de que la gent estigui més preparada i estigui tècnicament i tal. Llavors, clar, s'està posant uns reptes a la Unió Europea molt forts per aconseguir això, per aconseguir els dos objectius. Llavors, per una part hi ha la preparació, com preparem a la gent perquè puguis fer, realment pugui trobar un lloc de treball, i al mateix temps que aquests llocs de treball impulsin el país cap a una modernització com una, i realment siguem capaços d'incorporar totes les noves tecnologies i tots els reptes que tenim, no?, tecnològics al davant. Com ho veuríeu això? Aquesta contradicció com la resolem? Sí, no, veritablement no. Ha estat el que ha dit el Cesc, que ha estat molt enriquidor. Aniran sortint coses més enllà del que ha comentat. En fi, en resposta a la teva pregunta, la qüestió, començaré pel principi, la qüestió que ens està venint de la Unió Europea sobre la necessitat de que les persones es formin, potenciar el que s'anomena l'aprenentatge permanent, l'aprenentatge al llarg de la vida, des que neixes fins que et mors, d'acord? Doncs per poder accedir a un treball, per poder mantenir-te en el treball o per poder fer front als canvis que estan havent-hi, sobretot digitals. De fet, concretament he de dir que aquests últims dos dies doncs m'he passat estudiant dues recomanacions del Consell de la Unió Europea sobre competències digitals per a la població. I en aquestes recomanacions, és a dir, que no són dret vinculant, no són lleis, són més consells que són els estats, però en fi, s'han de prendre en consideració, a mi agrada prendre en consideració algunes idees que deriven del Consell de la Unió Europea que val la pena tenir en compte, com per exemple que a cada estat hi ha una sèrie de grups que són molt vulnerables a l'adquisició de competències digitals, que tenen problemes per accedir a aprenentatge digital, que els hi costa adaptar-se a la nova societat digital, i parla de, sobretot, persones, parla de tres col·lectius, persones de nivell socioeconòmic baix, i això s'ha de tenir en compte, que la bretxa digital que pot existir en aquesta societat respon concretament en molta mesura a una qüestió d'accés a la formació, a una qüestió
de renda, una qüestió de treball, concretament aquella divisió entre qui pot accedir, qui té facilitat per accedir, per coneixements, per renda, per treball, a qüestions tecnològiques i qui no ho pot fer pel seu nivell socioeconòmic, segon col·lectiu, segon grup, noies i dones, noies i dones com col·lectiu que té dificultats per accedir a formació digital i sobretot persones adultes i grans. D'acord? Aquests són els principals col·lectius concretament que diu la Unió Europea que s'ha de potenciar, que puguin formar-se, que se'ls donin eines concretament per accedir a formació digital. Sense oblidar una cosa que ara després diré, que és que la Unió Europea ens diu que possiblement en el futur obrirà la porta perquè les persones estrangeres vinguin a treballar en el sector de les tecnologies, perquè no hi ha aquí formació suficient, persones suficientment formades en tecnologies. Aquest és un sector de les tecnologies, després diré un altre sector on la Unió Europea diu que també serà possible, i això ho llanço per saber, perquè s'ho pensin, si estan d'acord o no, perquè la Unió Europea també té certs problemes per cobrir. Una, la qüestió tecnològica. Dos, els serveis de cures. Diu la Unió Europea que un sector on no hi ha persones nacionals, ho direm així, per fer treballs consistents en cuidar uns altres, és a dir, estem pensant en persones cuidadores, persones que cuiden a gent gran, aquest és un sector on, diu la Unió Europea, s'haurà d'obrir perquè puguin venir estrangers o estrangeres a cuidar-nos. Són dos sectors. La qüestió concretament és que, parlant del que em deia ella, de la formació, de la importància de la formació de les persones per poder mantenir-se en el treball, per poder accedir a un treball, per poder ser adaptables a la nostra societat, jo sí que voldria fer un matís. Clar, jo com a professor us he de dir que com em puc mostrar contrari a que una persona a qualsevol moment de la seva vida es formi? Al contrari, jo he de recolzar que totes les persones es formin tant pel seu desenvolupament personal com per també per cobrir necessitats del mercat de treball. Perquè a vegades sembla que la idea que ens volen donar és que només t'has de formar en virtut dels requeriments demanats per les empreses. Sí, jo no dic jo que no, però naturalment s'ha d'oferir a les persones qualsevol tipus de curs de formació que li pugui satisfer. La qüestió, en tot cas, on jo anava és que possiblement a vegades trobo un discurs que per mi és negatiu o esbiaixat, que és que, clar, si una persona, davant dels reptes que té la nostra societat, si una persona vol fer front a aquests reptes, s'ha de formar, ha de tenir unes característiques determinades de formació, ha de tenir unes característiques de tarannà i personalitat determinades, ha de fer un esforç per adaptar-se a aquests reptes. Si tot ho deixem a la persona, l'estem culpabilitzant de que a lo millor no tingui feina, de que a lo millor no pugui accedir a una empresa. Quan, permeteu-me, no tota la responsabilitat o no la responsabilitat principal cau en les persones. Penso jo que també té que haver-hi una responsabilitat molt important en el fet de que una persona trobi problemes per accedir a una ocupació, en el que pot fer l'administració pública, però també en el que han de fer les empreses. O és que les empreses no s'han de responsabilitzar de l'empleabilitat d'una persona, de la formació d'una persona, de la capacitat d'una persona per trobar feina i mantenir-se en un treball? No, no, les empreses també han d'invertir en les persones, també han d'invertir en la formació de les seves persones treballadores, també han d'invertir concretament en que les persones es puguin mantenir en l'empresa, en els seus propis treballadors. De fet, he començat parlant de la recomanació del Consell de la Unió Europea, concretament sobre que les persones es formin digitalment, i en un moment determinat aquesta recomanació diu: i atenció, ens dirigim a les empreses perquè, si us plau, formin els seus treballadors, a ser possible, durant el temps de treball, mentre estan treballant.
Jo penso que també determinats discursos que ens volen, que ens venen determinats sobre que si una persona no troba feina, si una persona no es manté la feina, és culpa de la persona, és culpa del treballador o treballadora, jo intento també dir que això no és així o això s'ha de relativitzar o matitzar. Jo penso que perquè una persona pugui accedir a una feina en condicions, treball decent, un treball digne, naturalment que cada dia és més important la formació, l'adaptació al treball, naturalment, però això no és responsabilitat única de la persona, això és responsabilitat també de l'administració i en el meu cas, jo penso, particularment de les empreses. I molt d'acord. En aquest sentit, estic totalment d'acord amb el que diu el professor Camas, però deixeu-me també donar-vos una visió complementària. A Barcelona, 6 de cada 10 persones ocupades tenen títol universitari. Això no passa ja al conjunt de la regió metropolitana, baixa una mica. No gaire, però baixa una mica. Què està passant al mercat? Aquestes persones, vosaltres creieu que necessiten que els poders públics permanentment es preocupin perquè elles rebin la reformació, perquè actualitzin els seus coneixements, o perquè actualitzin la seva pràctica, o les empreses, les administracions de les empreses. Aquestes persones ho fan soles. Saben, perquè tenen el nivell, que nosaltres veureu com fan cursos i cursos i cursos permanentment de reciclatge. Quines són les persones que tenen més dificultats? Doncs a Catalunya, que és una dada també, el 60% de les persones que estan desocupades tenen, com a molt, l'ESO. Com a molt tenen l'ESO. I, per l'altre cantó, dintre d'aquest col·lectiu, el 30% no tenen ni el títol de l'ESO. Ho dic perquè en aquest marc que fixem de la formació tenim un problema que és que jo crec que ha sigut una gran mesura del govern actual de l'Estat, del govern de Pedro Sánchez, de dir, escolta'm, hem de reforçar que ningú surti del sistema educatiu sense la lectoescriptura, sense les matemàtiques bàsiques, que si no són exclusió social per sempre. Això també ho diu la Unió Europea. Això també ho diu la Unió Europea. Però sense lectoescriptura. No hi ha feines, no hi ha feines per aquestes persones, i aquestes persones no poden desaparèixer. És a dir, i, evidentment, això que he explicat que passa a nivell general, passa entre els més joves, passen les edats intermitges i passen les edats avançades. Per tant, tenim un problema seriós en matèria de formació, perquè cada vegada els requeriments del teixit productiu són més alts, no sempre de forma decent, perquè la infraocupació de persones formades també és alta, però com que estan formades, entren els algoritmes i els que els programen, i sobretot dels que els fan programar, doncs estan marginant a les persones menys formades per llocs de treball que no necessiten exactament la titulació, però és un avantatge per la gent. La formació, jo que he conegut el sistema en la seva vessant més estatal, us haig de dir que la formació té que canviar radicalment. Deixar de pensar en produir formació per fer la formació que necessita la gent i motivar formació de la gent. Si no motivem la gent, si no vol formar-se, no aprèn. Si no està motivada per formar-se, els que heu estat amb aula sabeu el difícil que és que el coneixement es pugui transmetre a algú que no el vol rebre. Per tant, aquest és un element important. Segon element important, la motivació de la gent, segon element important és el que estava dient el professor Cama. És a dir, nosaltres tenim unes empreses molt petites que per fer formació dual és difícil. Són el 90% de les empreses i són el 70% de l'ocupació en empreses. Petites, petites. Molt petites. Estem parlant de menys de 10 treballadors, de menys de 20 treballadors. Això ho hem de resoldre perquè la professionalització no és només la impartició del coneixement o la transmissió de la professió acadèmica, sobretot l'experiència.
i els alemans això ho han tingut claríssim, sempre amb la formació dual, però tenen unes dimensions empresarials i econòmiques que els permeten. Nosaltres aquí, i per això deia que era complementària, nosaltres aquí tenim un model econòmic propi, no excessivament brillant en el valor del que produeix, no excessivament competitiu. En general, en particular, hi ha empreses, hi ha sectors absolutament emergents i que estan funcionant, però en general això no és així. Llavors, l'esforç per la formació, jo crec que passa pel que ha dit el Ferran, però a més per una altra cosa. Les famílies són un element clau del sistema educatiu que han pres, que s'han convertit en elements de consum de l'educació, no com a part de la formació integral dels seus propis fills. I així, i com més pobresa i com més dificultats formatives de nivells educatius dels pares, més es perpetua aquesta segmentació. I per un altre cantó, les famílies són clau per ajudar a la formació i les institucions públiques per ajudar aquelles famílies que no ho poden fer. Que està aviat dit que ho facin les famílies, però que hi ha famílies que no ho poden fer i les administracions els haurien d'ajudar. Les empreses, junt amb les administracions locals, les més petites, poden organitzar espais de formació dual, soles no podran, per molt que els hi diguem, ho anem dient amb tots, no passarà així, i les mitjanes i les grans ja ho fan, ja ho estan fent. I a partir d'aquí, aquesta és la situació. No, a veure, jo també penso que estem en un país en què l'abandonament escolar és important, això no arriben a tenir una titulació mínima, però jo penso que el sistema públic ha d'intentar repescar la gent i tornar-la a un sistema que potser no ha de ser tan acadèmic, ha de ser més professional, més adaptat a coneixements sobre l'experiència, perquè no tothom té la mateixa manera d'aprendre. Hi ha gent que aprèn llegint un llibre i hi ha gent que aprèn fent coses, i això ho hem de tenir en compte. O sigui, no tothom té personalitats per aprendre de la mateixa manera. Hem de buscar les diferents maneres d'aprendre i fer-les servir totes, no? Però, i després jo penso que això de l'empresa petita és veritat. Jo penso que hem de buscar sistemes de que les empreses petites ajuntin esforços per poder fer la formació dels seus treballadors. Perquè és una responsabilitat de l'empresa també formar els treballadors. Llavors, això no ho hem trobat, no existeix. Altra cosa, des del servei públic de l'administració, donar oportunitats, perquè és que jo me'n recordo que van dir que obririen places per formació professional i resulta que aquí es van matricular bastants més alumnes, potencialment, de les places que hi havia, i la Generalitat va deixar la gent a fora. O sigui, gent que volia fer formació professional no va poder fer. Llavors, aquí hi ha una deficiència important dels serveis públics que no funcionen. O sigui, no estan donant el servei que el país necessita i que els ciutadans li demanen. Jo hi ha un tema que em plantejo, és abans parlaves de les regulacions europees en molts aspectes. Clar, la idea de la Unió Europea en principi era intentar anar cap a una harmonització de totes les polítiques de treball. A mi em fa l'efecte, no sé si m'equivoco, que em direu vosaltres, però penso que la Unió Europea ha anat legislant o reglamentant sobre aquelles coses en què no hi havia reglamentació a les països. És a dir, després, per exemple, el de la salut i prevenció de riscos laborals, tot això, jo crec que va sortir a nivell de la Unió Europea abans que molts països ho haguessin regulat. Per tant, no havia de discutir sobre una regulació que ja existia en els països, sinó que era directament implantable. Ara, amb les noves tecnologies, està passant una mica el mateix. Està reglamentant quan en molts països encara no tenen aquesta reglamentació. Llavors, aquesta idea d'harmonitzar el que ja hi havia amb el que és anar generant noves reglamentacions amb situacions que són canviants,
És així? O vull dir, ho veieu que els països estan romanitzats amb temes de treball, estem en un procés massa lent, com ho veieu això? Sí, bona qüestió. Bueno, jo aquí voldria també agafar una idea que abans ha dit el Cesc, i és que la Unió Europea quan neix, jo penso que neix sobretot des d'una perspectiva de, diguéssim, d'una perspectiva bàsicament economicista. És a dir, es crea una organització bàsicament per regular la competència entre estats, podríem així, la competència entre estats, sobretot una visió també de, el que dic, economicista, mercantilista, sobretot en la creació dels pilars fonamentals de la Unió Europea, que són la lliure circulació de mercaderies, la lliure circulació de capital i la lliure circulació de treballadors. La lliure circulació de treballadors, per cert, una gran fita, d'acord, que s'aconsegueix en el marc de la Unió Europea, és a dir, que qualsevol persona pugui desplaçar-se d'un país a un altre sense necessitat de visat ni de passaport, d'acord, i que fins i tot pugui establir-se en un altre país, lliurement, sense necessitat de cap autorització de residència. Atenció, fins que li pugui suposar una càrrega al país. Perquè si ja li suposis una càrrega, doncs igual el país pot demanar que te'n vagis al teu, d'acord? I això val per l'espanyol que està a Alemanya i que demana un ajut social. Si no busca treball, li diran que torni cap al seu país perquè no li pagaran un ajut social que tingui, com el romanès que estigui a Espanya, d'acord? La qüestió és que va avançant l'evolució de la Unió Europea i, com molt bé deia el Cesc, arriba un moment cap al Tractat de Maastricht aproximadament on es té en consideració qüestions socials. És a dir, no és només el mercat, la competència, el que pot establir concretament, el que pot fer una regulació, ho direm així, de la situació dels europeus, sinó que també hem de legislar, també hem d'harmonitzar. I en aquell moment és cert que hi havia països que moltes normatives no estaven avançades, i això la Unió Europea sí que jo crec que va ser una organització clau, quan ja va prendre aquesta decisió de dir no, regulem per intentar buscar la plena ocupació, regulem per intentar doncs aportar uns valors socials als treballadors i treballadores de la Unió Europea. Sí, efectivament, en els anys 80-90, jo penso és quan es creen directives, i tu has dit una, no? Una legislació, la de seguretat i salut, però podrien haver-hi unes altres que són concretament capdavanteres, no només de seguretat i salut, sinó tota la legislació, per exemple, de discriminació per raó de gènere, d'acord? Que han estat referents, d'acord? Tota la legislació en matèria de discriminació entre homes i dones, particularment en el treball. Tota aquesta tasca de la Unió Europea és la que nosaltres tenim ara a Espanya, igual a altres països, d'acord? És a dir, sí que hauria de dir que en aquest sentit la Unió Europea, mentre va tenir aquesta perspectiva de dir deixem de banda pensar que la Unió Europea és només una organització que vetlla per la lliure circulació de mercaderies, perquè hi hagi una competència sana, i pensem també en la plena ocupació, pensem també en els valors socials, quan decideix fer això, jo penso que veritablement és capdavantera. I aquí podríem dir en matèria de seguretat i salut, en matèria de discriminació per raó de gènere, o en qualsevol altre tipus de discriminació per raó de raça, per raó d'ètnia, en qualsevol àmbit. D'acord? Jo penso que això s'ha de dir així. He de dir, en tot cas, que possiblement, però seria difícil ara concretament, no sé si més que seria difícil, seria injust generalitzar el que vaig a dir, però sí que en aquests últims anys, en algunes matèries, jo penso que Espanya fins i tot li ha agafat la davantera a la Unió Europea i s'ha regit com un model també en matèria de legislació. D'acord? Per exemple, estic pensant en el fet dels repartidors. No? Deliveroo, Glovo... Sí, que aquí a Espanya es va fer una legislació concretament dient que es presumia que podien ser treballadors assalariats i no treballadors autònoms, d'acord? És a dir, una legislació capdavantera amb molta resistència de les empreses que els contracten, i concretament ha estat la Unió Europea qui ara comença a agafar determinades idees d'aquesta legislació, d'acord? És a dir, que això també és important. Jo penso que la Unió Europea ara està en un moment difícil, per això jo penso que la Unió Europea s'està enfrontant a seriosos problemes,
d'acord? S'està afrontant els seus problemes que són comuns a Espanya, d'acord? Aquí s'ha parlat concretament de les migracions. Jo penso que s'hauria de fer concretament una sessió específica per parlar de les migracions. S'hauria de parlar del treball, una cosa que a mi em preocupa molt, el treball de les persones, amb aquest procés de canvi tecnològic que està havent-hi, si es podrà treballar o no es podrà treballar, i sobretot la importància de la seguretat del treball, és a dir, la importància de l'estabilitat en el treball. Que un treballador, una persona pugui viure del treball que fa i no tenir que veure, que per mi és molt dolorós, l'existència de treballadors, però que em diuen que són pobres, és a dir, que tot i treballar no poden viure. I finalment, la tercera situació, migracions, treball i el procés d'envelliment poblacional. És a dir, això ha de sortir tard o d'hora. La nostra societat ja no és una piràmide on tota la població, la gran quantitat de població està en la base i conforme vas pujant anys va havent-hi més població, sinó que cada cop s'assembla més a un rovelló, d'acord? Amb un tall, no sé com dir-ho, no? Petit, estret, i que de sobte el bolet s'obre, d'acord? Això té importants conseqüències en matèria social i de protecció social. Una cosa, és que aniré molt ràpid. Jo m'agradaria que veiéssim la Unió Europea en aquests moments com una garantia de mínims perquè hi ha més. Ja no és només l'harmonització, sinó que, com que estem en un mercat compartit, també hi ha uns mínims que han de ser compartits. Jo crec que aquest ha sigut el salt qualitatiu més important dels últims anys. I per posar dos exemples molt ràpids, com haguéssim passat la crisi del Covid si no hi hagués hagut el programa SURE de la Unió Europea, que va ajudar a finançar tots els cessaments temporals d'activitat, tant dels autònoms com dels treballadors fixos. Això és una directiva recent que ha sigut, en aquest sentit, molt, molt, molt important. I en tenia un altre al cap que se m'han anat en aquests... Ah, sí. Una altra cosa que també és important, perquè jo crec que la Unió Europea, si hi ha algú en aquests moments està portant a tots els sistemes productius, ens ajuden a sortir del paternalisme i del proteccionisme declaratiu, per anar al ràpid i al clar. El diàleg social i les directives sobre el diàleg social i les aportacions del diàleg social no se'l plantegen com el diàleg de dos parts que acorden i ja està, sinó que parlen i fan un acord. No, és un equilibri de drets i obligacions de la part empresarial i de la part laboral. De drets i obligacions. I per tant la negociació es basa en l'equilibri entre el diàleg social i les dues coses. Nosaltres estem acostumats encara, per la nostra mentalitat, a pensar que el diàleg social és el diàleg entre un sindicat i una organització empresarial. No, el diàleg social és quelcom més, i això la Unió Europea i la concepció aquesta d'equilibri de drets i obligacions de les dues parts. Volia dir això i prou, i entrem a les preguntes. Sí, sisplau. 1, 2, 3, 4, per aquest ordre, No, jo una cosa que... Bona tarda. Una cosa que em preocupa, perquè no sé com es diga, i ho veig problemàtic, és la persona migrant amb la llei d'estrangeria. Clar, la llei d'estrangeria i els seus drets laborals, o que aquella persona ve aquí a treballar. Clar, migració, cada vegada migració és una cosa imparable, no? Llavors, com es diga aquesta llei d'immigració, que no sembla que sigui molt favorable al migrant, i el seu dret de treballar, perquè clar, això no sé com està, voldria que m'ho aclarís, per favor. Sí. Si en cas potser escoltem totes les preguntes, si... Ho dic perquè ahir em sembla que va marxar molt popular. Bueno, jo a les 8 tinc que sortir. Hem anat per compromís abans. Dos. El panorama que habéis dibujado realmente comparativamente y además analizando de dónde venimos, pues está razonablemente bien hoy. ¿Y qué pasa de aquí unos años cuando la inteligencia artificial haga eso que se está pronosticando, de que el 40% de los puestos de trabajo no harán falta, no servirán, serán obsoletos? En un país como el nuestro, que sí que tenemos una legislación laboral y tal,
pero que se incumple sistemáticamente por esa debilidad de la masa empresarial, que es una masa, con todo respeto y admiración lo digo, tiene mucho mérito, pero son más tratantes de ganado que empresarios. Es decir, no hay formación suficiente y la que hacen las escuelas de negocio es para altos directivos que puedan estar en consejo de administración para ver cómo enriquecen a los fondos soberanos que están en las capitales de las empresas, no para otra cosa. Y si son maravillosamente emprendedores, resulta que lo que único que pretenden es conseguir un buen ranking de capacidad para luego dar el pelotazo. Ese es el sentido emprendedor de la inmensa mayoría de los que aquí... ¿Qué pasa de aquí a X tiempo cuando la inteligencia artificial, ¿verdad?, pues haga su trabajo, ¿no? No sé cómo lo vamos, cuál es vuestro sentido de perspectiva. Y algo que has dicho tú, profesor, dice, hace 20 años que empezó la digitalización, más o menos, o debería haber empezado. Mi experiencia profesional en los años 70, en el año 75, fue cuando se pusieron a trabajar los primeros robots en las líneas de montaje de los coches. Sí. Yo estaba en SEAT en aquellos tiempos. Y conozco muy bien aquella historia. Y ya no es decir que la eficiencia del coche primero que se hizo, que era el ritmo, que no os acordaréis vosotros, pero la cara que ponían los de la otra línea que estaba al lado y que todavía tenían que sudar tinta para poner las puertas. Ese aspecto sociológico, ¿qué va a pasar en el futuro con ese 40% de gente que se tenga que quedar sin trabajo? ¿Tenéis alguna idea de perspectiva o hacemos otra reunión para hablar de eso? Sí. Jo volia preguntar sobre el tema de que els emigrants, normalment, per poder tenir permís de treball, sembla ser que tenen que estar 3 anys prèviament aquí. Llavors, com se pot, aquest sistema crec que és totalment absurd, perquè els 3 anys que estan aquí o treballen o de què viuen. Llavors, això, si es pot, si n'hi ha perspectives d'alguna regulació o si com se pot solucionar el tema aquest. I després n'hi ha un altre tema que és del col·lectiu vulnerables, que sembla ser que en algunes capitals europees existeix en la gent de l'ajut a casa, esto que l'ajuntament fa d'empleador d'alguna manera, que dona uns vales, tu vas allà, compres els vales i si treballa 4 hores o 5 hores o 2 hores, tu li das un vale a cadascú i l'Ajuntament es responsabilitza d'això. I això d'alguna manera favoreix a la gent més vulnerable, que és aquestes persones que deien que... I n'hi ha un cert lligam entre l'empleador i l'Ajuntament i l'empleat i l'Ajuntament i que pot solucionar molta d'aquesta gent que no té possibilitat de trobar lloc de treball. Molt bé, hi havia una altra paraula? Sí. I llavors contestes tu. Contesto un cap. Sigues veu, sisplau. Sí. Si no, no li dona temps de contestar. Perfecte. En primer lloc, felicitar els organitzadors de l'acte. Ja sapigueu vostès que, malgrat el nombre de gent, que no es valori l'acte pel nombre de gent, sinó per la qualitat del que s'està dient, que ha estat amb una qualitat a la meva manera de veure. I ara vaig a la reflexió. No n'ha parlat. Tot el que han explicat ho trobo superinteressant perquè han posat el focus on veritablement hi ha les incidències de la societat que tenim, incidències en el sentit negatiu. I m'explico, han anat al rovell de l'ou de temes que són cabdals, el tema de la immigració, el tema de l'envelliment, el tema de la qualificació professional. En definitiva, han traspuat amb la seva explicació la manera de dignificar i donar qualitat de vida amb la legislació de la Unió Europea. Amb l'afegit, a més, del senyor Francesc Castellana, que ha dit una cosa que per mi és molt pedagògica. No ens hem de quedar
en les meres legislacions declaratives o pronunciaments declaratius, que queda molt bé, sinó aquesta ambició per incidir en la societat i donar-li qualitat de vida. Si em permeteu, amb això sí que acabo, amb el tema de dos conceptes que per mi són molt importants, que tenim com a reptes com a societat: el tema de l'envelliment i el tema de l'immigració. Justament dos temes en el que hi ha molta demagògia i contradiccions, m'explicaré. Nosaltres com a societat ens omplim la boca de que hem de tenir cura de la gent gran. Però en canvi, en els fets reals, estem allò degradant a les persones que cuiden les persones grans. I llavors aquí hi ha una cosa que no encaixa. A veure, és un legislatiu, s'hauria d'intentar millorar aquest tema. I ara acabo. I amb el tema de l'immigració, Mireia, amb això acabo. No hi ha pitjor cosa que deixar barra lliure en el tema de l'immigració, perquè és la porta perquè la xenofòbia, els partits xenòfobs, puguin tenir incidència. Llavors, ho dic en el sentit que també és molt important dignificar la gent que entra, perquè en definitiva això ens afavoreix a tota la societat, no només als immigrants, a tots. Gràcies. Jo crec que heu posat la pregunta sobre la taula, que ens donen per tres sessions de nou. Una sobre immigració, una sobre intel·ligència artificial, no? I després el tema empresarial. A mi deixeu-me dir-vos una cosa que em sembla que és el més clar. Jo vaig viure el SOC l'any 2003. De l'any 2000 al 2003 hi havia un president que es deia José María Aznar. Va deixar la bossa d'immigrants irregulars a Espanya més alta de la seva història. Perquè va molt bé dir que no entrin, però entren. I va molt bé alguns tipus i models empresarials absolutament especuladors i depredadors de tindre mà d'obra baratíssima, sense drets, esclavitzada. I llavors, evidentment, hi ha societats, jo estic molt d'acord, hi ha societats que són capaces de no quedar-se en posar només normes, sinó que primer s'organitzen per rebre. Això, el que deies abans, són societats que ja són conscients. És a dir, de que si nosaltres som conscients de que tenim un flux migratori que no pararà, el que hem de veure és com ens organitzem per gestionar-lo, perquè tinguin dignitat i no perdem la nostra. Perquè hi ha una cosa que en els últims 40 anys s'ha perdut: tota l'esquerra, de la qual formo part, i tant, per tant tinc quota de responsabilitat, i sobretot la dreta, que ens ha menjat el discurs, ha situat que la prosperitat està basada en la competitivitat entre les persones i la individualització. Veníem d'una època en la que es pensava que si pujaven els de baix, també pujaven els del mig, i els que perdien una mica eren els de dalt. Ara ha passat tot el contrari. És a dir, els de baix cada vegada més avall, els del mig cada vegada més estrets, i els de dalt cada vegada més grossos en el repartor de renda. Amb això què estic dient? Jo, amb els temes migratoris, hi ha dos malalties: el paternalisme, per un cantó, i per un altre cantó, els que només estan fent de cursos punitius i declaratius per poder-los explotar millor. Estigmatitzat. Una vegada estem estigmatitzats. I llavors, el tamany de les empreses és important. El tamany de les empreses és un dels temes crítics de la nostra economia i no s'aborda. Perquè costa entendre. Jo escoltava el president de Pime fa uns dies, que deia que els petits s'han de fer mitjans per poder-se fer després grans. El problema és si els petits es queden petits, no es fan mitjans i no queden grans. Per tant, potser sí que hi ha en el diàleg social possibilitats de com compactem. Però el que s'ha dit aquí, potser les paraules són molt contundents, però jo estic d'acord en el fons. És a dir, hi ha un model de gestió de la petita empresa que moltes vegades, més que gestió d'una empresa, és gestió d'unes capacitats professionals de la forma més barroera, per falta de formació, que és el que dic el mateix amb unes altres paraules. Però aquest és un dels temes que hem de fer. Però també no oblidem una cosa que és molt important. La formació
i l'ofici, i la capacitat de tenir ofici de la ciutadania no és la mateixa, per molta més formació que s'hagi fet, avui que fa 40 anys, al revés. I les idees de la formació de competències parcials o tal, a vegades no són una ajuda, a vegades són una justificació també per a aquestes persones, perquè el que els hi falta, sobretot, és la formació de base. I per acabar us diré que vam presentar un estudi la setmana passada, que us passaré perquè el pugueu passar a l'associació, dels joves de 16 a 24 anys que no tenen educació secundària. Sabeu on viuen? I pensem-hi una mica, a l'eix del Besòs i a l'eix del Llobregat. Abans allà hi vivien uns treballadors, que jo recordo, que han pujat en part una escala social, han anat a viure a millors llocs i ara viuen ells, els nous migrants. I resten persones que no han pogut ascendir. I això és on hi ha aquesta confrontació. Una bossa generacional. Per tant, el que us agraeix haver pogut participar aquesta tarda aquí, i que té que marxar perquè estava compromès. Amb anterioritat, sóc jo i a la vostra disposició per el que faci. Molt bé, moltes gràcies. Mireia, moltes gràcies aquí a tots. Seré breu. Ha sortit el tema de la... amb aquestes intervencions tan interessants, ha sortit el tema d'immigració, que és molt complex. Primer, hem de començar partint d'aquí. És molt complex. Les arestes són nombroses. Jo ara, des del moment que simplificaré una mica el que us diré ara, ja potser no acabaré de dir-ho tot, o tota la veritat, però en fi, ho tinc que dir. Sí que hi ha una... per mi, jo penso que jo tinc una posició crítica amb el que està fent la Unió Europea i tots els estats, i de seguit tots els estats membres, en relació a la gestió de la immigració. Però una idea, contra la idea popular de que hi ha barra lliure, de que venen molts immigrants i aquí no fa res, jo els he de dir que la política de la Unió Europea i dels estats membres és just la contrària. És just l'escotrària. Les portes estan tancades. Les portes estan tancades. La Unió Europea està fent una política de fortalesa, tancant fronteres, impedint que els immigrants vinguin de manera regular. És a dir, autoritzats per l'Estat. D'acord? Els hi posaré un exemple. Espanya. Espanya, concretament, té la possibilitat, com tots els països, de decidir a qui autoritza per venir a treballar aquí, que era la pregunta que em feien. Però clar, per donar una autorització de treball a una persona que està al Perú, que vingui aquí, quina condició s'ha de complir? Jo se la dic. La de que no hi hagin espanyols o europeus que estan aquí que vulguin aquella feina. La prioritat en l'ocupació. Quan un empresari posa una demanda de treball, si l'empresari vol portar el senyor Miguel Ángel de Arriba des del Perú, primer ha de demostrar que aquí no hi ha cap espanyol ni europeu que està aquí que vulgui ocupar la feina. Perquè si hi ha solament la possibilitat que un espanyol ho vol ocupar, ja no podrà portar l'estranger aquí. O europeu. L'europeu té la lliure circulació de treballadors. Poden venir sempre a treballar. Això sí, jo quan parlo espanyols és com si tinguessin els mateixos drets que un francès o un italià. D'acord? Jo parlo de marroquins, parlo de senegalesos, parlo de peruans. La Unió Europea, Espanya, té les portes tancades perquè vinguin immigrants legalment a viure i a treballar. Però clar, què passa amb els immigrants? Posem-nos al Marroc. Al Marroc. Aquí tenim una població envellida. Allí és just el contrari. Per cada persona gran hi ha 4 joves que no tenen oportunitats de feina al seu país. I el marroquí, què sap el marroquí? Que aquí no pot venir legalment. No pot dir, bueno, hi ha un procediment que si el compleixo podré anar legalment. Seria un procediment de, no sé, si faig aquest estudi, si tinc aquesta formació, si hi ha una vaca d'Espanya que em permetin dir, podré anar. Què fa el marroquí? Si no pot entrar per la porta, per on entra? Per la finestra. Però entra com irregular. Entra com immigrant irregular. D'acord? És a dir, que no està autoritzat a residir i a treballar. Per tant, si és que fa, pot ser expulsat.
Si és gravat, pots ser expulsat. La idea que està passant, el que està passant és que com la Unió Europea, en el meu parer, i Espanya, no té el que s'anomena vies regulars, vies legals, per admetre determinada quantitat d'estrangers, no les té, què passaria si Espanya digués demà? Doncs sí, ara ho sabem. Necessitem 4.000 persones per treballar en residències, o a treballar en supermercats, o a treballar en cuidar a gent gran. Els hi donem autorització perquè vinguin. Què passaria en aquest país? Igual hi ha una espècie de guerra civil. Dic, perquè molta gent això no ho admetria. Què passa? Que els immigrants venen de forma irregular, perquè no tenen opcions de fer-ho legalment. I aquí tenim un problema. A lo millor si tinguéssim maneres de fer que els estrangers vinguessin per vies legals, autoritzats per l'Estat, amb determinades treballs, per cobrir determinades vacants, igual ja deixaríem de venir de manera regular. Penso. La qüestió és que, en tot cas, clar, tinc al Marroc una diferència de renda brutal. Tots joves, i aquí població envellida. Les guerres que estan passant, Ucrània, l'any passat 200.000 ucranians, van venir a Espanya, poca broma. Aquí sí que la Unió Europea va dir, dono autorització de residència i de treball automàticament. Pel fet de ser ucranià, automàticament pots viure i treballar i residir. Via legal absoluta, el que jo anomeno via regular. D'acord? Però després, què està passant a Sud-amèrica? Què està passant a Sud-amèrica? Societats tancades, societats quebrades. Jo els dic una cosa. La principal manera que tenen els immigrants irregulars per venir, és a dir, les persones que volen sortir del seu país i venir a Espanya, a la Unió Europea, de manera legal, com saben que no ho poden fer, venen de manera irregular. Vostès saben quina és la manera irregular en què venen els estrangers a Espanya? És per pateres, diu el company, no? És? I com venen? Venen, diu, bueno, entraré per la porta enganyant-los. Jo entro al país per la porta, però enganyant. És a dir, turista, turista com et puc estar? Fins a 3 mesos, estaré un mes a Espanya, i un cop aquí ja es queda. Irregular. Clar, un irregular, recordem, no pot residir ni pot treballar. Com dia ell, clar, què passa? Que això donen papers als 3 anys. L'irregular sap que si aconsegueix treball, que no pot treballar, però aconsegueix treball i no l'expulsen, i no el deté la policia, és a dir, és com si estigués fent una carrera saltant obstacles. Si tu estàs, no et deté la policia, no tens un ordre d'expulsió, estàs treballant durant 3 anys, obtindràs una autorització de residència. Però sí que tenen dret a ser empadronats. Això és una altra cosa. Això és una altra cosa. Però hi ha un registre d'aquella persona per rebre la targeta sanitària i l'educació dels infants. Però per què passa això? Per què passa això? Estan irregulars, però... Els irregulars, clar, els irregulars, si em permeten, és una qüestió humana. Ara sortim d'aquí i de sobte un jove l'atropella un cotxe. Ve la policia i diu, és irregular. Algú d'aquí diria, pel fet de ser irregular, que sigui expulsat. No té atenció mèdica. S'està desagnant allà amb una cama trencada, eh? Vostès serien capaços de dir això? Estats Units igual s'ho fan. Estats Units és una altra cosa. A Europa, pels valors que tenim, ho considerem abans de tot persona humana. Com persona humana ja li donem uns drets. Per ser persona humana. No són molts drets. Són els drets derivats de la dignitat humana. Entre d'altres, els de tenir assistència sanitària bàsica coberta. D'acord? Clar, l'assistència sanitària als immigrants irregulars l'obtenen si abans s'empadronen, però l'empadronament no els hi fa garantia de res. És a dir, només concretament que poden tenir assistència sanitària i concretament educació pels fills i alguna cosa més. D'acord? Però perquè se'ls reconeix com a sers humans, que com a sers humans tenen determinats drets. D'acord? Però aquestes persones, si són agafades per la policia, poden ser expulsades. Aquest noi, un cop sigui curat, la policia li ha dit expulso. D'acord? El teu país a Marroc. La qüestió és que la migració, tal com l'estan entenent, és una situació complexa. Però jo soc dels que pensa, que tindrem que fer una reflexió algun dia per dir, a veure, si aquí concretament hi ha un procés d'envelliment, que cada cop concretament hi haurà més persones grans i cada cop menys joves,
que el mercat de treball necessitarà també treballs. Jo no adopto la postura de, que m'han dit abans, no? De negativa, de que la intel·ligència artificial, les tecnologies eliminaran feines. Eliminaran algunes feines. No lo digo yo. No, però jo soy de l'altra perspectiva. Algunes tareas s'eliminaran, però també saldran altres noves i altres se deberán reformular naturalmente. Pero yo no imagino, como me dice el señor de Amazon o el señor, ¿cómo se llama? Musk, ¿no? Que aquí todo, aquí que nadie, concretamente, que nadie va a necesitar trabajar, que todos vamos a poder vivir de una renta, ¿no? La parte más importante. Cosa que será buena para ellos, porque si no tendrán problemas. Si no hay trabajadores, ya nadie les criticará, ¿no? La cuestión en todo caso es que yo no pienso en que esto se vaya a producir. ¿Por qué? Porque se crearán nuevos problemas. Sí. La llei d'estrangeria sí. Està en estudi o no la volen canviar? O què passa? Sí, que està disfuncional, no? Perquè sembla que pel món del treball és disfuncional, no? Pel món del treball el que està passant, bueno, ara estem discutint bàsicament, és el que anava a dir, no? Que jo penso que si en el futur se necessiten treballs, jo penso que població immigrante. Dos colectivos para mí son los llamados a tener una importancia fundamental en el futuro respecto a la cobertura de trabajos y vacantes en España. Una, el colectivo de mujeres. Esto es fundamental. Es decir, yo creo que muchas mujeres no están trabajando, entre otras cosas, para atender a familiares, esto lo de decir. Es decir, es curioso, uno ve las estadísticas y cuando ve las estadísticas lo primero que ve es que la mujer cuando empieza a cumplir 40 años, automáticamente empieza a tener mucho nivel de desempleo o si tiene un contrato de trabajo tiene contrato a tiempo parcial. ¿De acuerdo? De acuerdo, en muchos casos pensamos, los que miramos estas estadísticas, es porque la mujer tiene que cuidar a un familiar y por lo tanto solamente puede trabajar a jornada parcial o sencillamente tiene que ir al desempleo para cuidar a ese familiar. Atención, que lo que estoy diciendo ya de entrada es un estereotipo, es una discriminación por razón de género, porque también debería ser el hombre el que ocupase estas funciones. Lo que pasa es que la mujer tiene un estereotipo de que parece que es la mujer la que ya, por ser mujer, es la única que puede cuidar bien a los demás. Bueno, y esto naturalmente para mí es un estereotipo falso. También el hombre puede cuidar y puede cuidar bien. ¿De acuerdo? Pero bueno, existe esto en nuestra sociedad. Es la mujer la que tiene que realizar funciones de cuidado y eso afecta directamente a su presencia en el mercado laboral. Las tasas de desempleo de las mujeres son mucho mayores que los hombres, las tasas de parcialidad, tener un contrato de tiempo parcial, son mucho mayores en las mujeres que en los hombres. Yo creo que la mujer, si accediese con más importancia al mercado laboral, se cubrirían puestos de trabajo que ya están vacantes, con el futuro pueden estar. Pero también los migrantes. Hemos de plantearnos si en el futuro, por ejemplo, hablaba del sector de cuidado, ¿no? Personas que cuiden a otras personas, si hará falta trabajadores migrantes. Pero habrá que formarlos, ¿eh? Eso es otra cosa, porque naturalmente, con toda la capacidad de formación que se les tenga que hacer, de cualificación profesional, de microcursos, naturalmente, porque muchos vienen sin cualificación y hoy sí se me permite, hasta para ser camarero. Se tiene que tener, si me permite la expresión, no sé si habrá algún camarero, hasta para ser camarero has de tener una formación mínima, hasta para realizar funciones de servicio del hogar familiar, hasta para limpiar en casa has de tener una formación mínima, si se me permite. ¿De acuerdo? La cuestión es que claro que se ha de formar. Sobre la ley de extranjería, la ley de extranjería la tenemos desde el año 2000 y estamos en el año 2024. Yo creo que aquí algún cambio se deberá producir con la cuestión de la inmigración. Yo lo que sí pienso es eso. Tenemos una sociedad donde vamos a un proceso de envejecimiento importante. Tenemos una sociedad, por cierto, y esto también se debería decir, donde personas con cualificación de aquí, españolas, yo no sé si nietos, sobrinos, hijos tuyos, hijos vuestros, con cualificación, yo no sé si están pensando en marcharse a otro país, Alemania, Inglaterra, porque se está detectando un proceso de que los altos cualificados se van a otros países de la Unión Europea. Y que aquí concretamente también estamos detectando que los migrantes no ocupan determinados trabajos, ocupan los trabajos más penosos, ¿de acuerdo? Los más precarios, de manera así, esto dicen las estadísticas. La cuestión es que yo pienso, ante la necesidad de trabajo que se puede producir en el futuro, mientras tenemos ante nuestras fronteras países
con serios problemas económicos, con serios problemas políticos o de guerra, con serios problemas climáticos, con serios problemas climáticos. ¿Qué hemos de hacer? ¿Qué hemos de hacer? ¿Mantener la puerta cerrada para que no se entren inmigrantes irregulares o abrir la puerta para que vengan inmigrantes? Si abrimos la puerta para que vengan inmigrantes regulares, vaya, este es un discurso que la ultraderecha se va a apropiar, si ya se lo está apropiando definitivamente. ¿Cómo es que dejamos que extranjeros vengan? Este discurso concretamente de la extrema derecha de que nos están invadiendo. Nos están invadiendo. Si aquí se dice que han de venir extranjeros para que ocupen determinados trabajos y además de manera regular, es que necesitamos extranjeros para el sector de las tecnologías, es que necesitamos extranjeros para el sector de cuidados, que cuiden a las personas mayores. El grito en el cielo. Los estudios demográficos ya están diciendo hace mucho tiempo que en este país tienen centenares de millones de miles de personas, por supuesto, la sociedad de servicios se va a hacer por tiempo. Yo veo que es así, pero hay mucha gente que no lo quiere. Y yo estoy yo lo que veo es que hay una antipolítica o una política de desidia, ¿no? De muchos años atrás.